La màgia és l'art de conèixer els elements que conformen els elements de la natura. I els elements màgics són els que formen els mags, formen els vidents, els sensitius. Avui en dia Catalunya està plena de mags, de cultistes, esoteristes, astròlegs, vidents, sanadors, parapsicòlegs, que són els tècnics que investiguen aquests fenòmens, i molta gent més que formen part del món de l'esoterisme. Per això el programa d'avui està dedicat a la màgia, avui, aquí i ara. Els invitats que ens acompanyen al programa d'avui són representatius de diverses parts del món de l'esoterisme. Hi ha del periodisme, d'acadèmies, hi ha ocultistes i hi ha mags. Bé, començarem per l'acadèmia, perquè les acadèmies formen els sensitius, formen els anomenats mags. Comencem per l'Acadèmia de Ciències Parapsicològiques. Institut de Parapsicologia, diguem. Podria parlar amb el director? Un momentet, sisplau. Senyor Carrasco? L'Institut de Ciències Parapsicològiques Hispanoamericanes, en el qual hi està compresa l'Acadèmia Catalana de Parapsicologia, està especialitzat en les més diverses disciplines màgiques, esotèriques i paracientífiques. Aquí es disposa del més sofisticat material electrònic en la investigació paracientífica i s'hi donen tota mena de cursos esotèrics, tant personals com per correspondència. Ens acompanya el director de l'ICPA, el psicòleg i parapsicòleg Pere Carrasco, al que li preguntem, és veritat o no que una persona es pot fer mag en 6 mesos? Bé, bona nit. En principi, nosaltres considerem que la paraula mag és potser representativa d'un personatge que no té potser gaire prestigi popular. La gent imagina el mag, la persona cucurutxo, una vareta màgica, i realment la màgia és una cosa més profunda. Nosaltres considerem que el mag es té que realment consolidar en el seu aprenentatge i no són 6 mesos, és una cosa més. Abans d'aprendre la màgia es té que aprendre la parapsicologia. Una vegada que es comprenen aquestes forces i la forma de desenvolupar-les és quan la persona es pot especialitzar dintre dels esquemes màgics. Llavors sí que les classes poden ser de 6 mesos fins tota la vida es pot aprendre màgia. Bé, un altre dels camps del món de l'esoterisme són les revistes. Les revistes tenen un paper molt important, les revistes especialitzades sobre aquest camp de l'esoterisme. Veieu la nostra primera i gran revista especialitzada que tenim a Catalunya. La revista Karma 7 és la primera publicació comercial especialitzada en tot l'estat espanyol que des de principis dels anys 70 s'ocupa de divulgar tots els camps de l'esoterisme en general. Moltes de les persones interessades avui per aquesta temàtica van tenir al seu dia la primera informació a través d'aquesta publicació pionera. Ens acompanya al programa el redactor en cap de la revista, Josep Maria Armengou, i també fundador d'aquesta mateixa publicació, al qui li preguntem, és realment cert tots aquests sorprenents fenòmens que es publiquen en aquestes revistes? Indubtablement són certs en quant a la persona que ens dona la informació. Si siguin certs en quant a la veritat de lo que veu, o el que sent, o el que experimenta aquella persona, ja ho tenim que posar en qüestió. Entenen? Sí, per sí. ella, el fenomen és cert. Tal vegada per nosaltres, des d'un punt de vista analític, no serà cert el fenomen com a tal i serà simplement una elucubració mental d'ella. Bé, un altre dels camps, i potser dels més importants, és la màgia en si, perquè hi ha gent que es dedica a la màgia, hi ha gent que són autènticament mags. Veieu aquest personatge que ens acompanya. La maga Cefaz forma part del món de la màgia i segueix els procediments cerimonials que marquen els antics rituals pagans d'origen cèltic. La seva connexió amb els elements de la naturalesa a través del ritual fa possible que es produeixi el fenomen màgic entre l'home i l'univers.
Magacefas, és necessària la màgia per viure? Bueno, és una bona pregunta. Per mi sí. I crec que cada dia, tots plegats, cada un de nosaltres, fem un acte màgic. Realment. I si algunes persones no saben fer l'acte màgic, acudeixen als consultoris dels ocultistes, que són uns tècnics amb aquestes qüestions esotèriques. Veiem a l'ocultista que ens acompanya. L'ocultisme compta entre els seus personatges amb Pilar Alarcón, persona vident que utilitza la seva facultat de percepció extrasensorial mitjançant l'utilització de la bola de cristall. El consultori ocultista d'aquesta vident té una gran acceptació, atesa la gran quantitat de persones que volen conèixer el que ens donarà el futur i tracten també de resoldre problemes quotidians. Realment, Pilar Alarcón, tu que tens tanta gent, tant de públic que va a les teves consultes, realment es veu el més enllà a través de la bola? Buenas noches. El más allá realmente es muy difícil de poder ver. Te diría que vemos partes del más allá de ciertas personas y de ciertos acontecimientos. El más allá es muy complejo, es muy profundo. Complejíssimo. I la pregunta que ja podem començar el debat entre tots és quin tipus de gent són els que treballen amb la màgia? Potser el Carrasco, que ha sigut el primer en començar, el representant de l'acadèmia. Quin tipus de gent són els que us interessa treballar? En realitat, qualsevol persona, qualsevol estatus social, pot aprendre aquestes tècniques. El que sí que necessita que aquesta persona tingui una certa iniciativa i, sobretot, un gran interès per conèixer les coses. Són persones que tenen, potser, aquella semilla, aquella llavor interior d'investigació, de conèixer, de saber, i aquests són els que realment nutreixen la nostra acadèmia. Però l'estatus social pot ser des de persones en un nivell cultural realment baix fins a persones que són professionals, que són realment persones de nivell cultural molt alt. Bé, i si aquesta gent, li preguntem a la maga Cefaz, si aquesta gent és la que els interessa per ser mags, per ser ocultistes, per ser tècnics, quin tipus de gent és la que acudeix, la que es demana ajuda, la que busca una solució als seus problemes al món de la màgia? Desgraciadament, i dic desgraciadament perquè l'ideal seria que la gent vingués amb un altre caire, amb una altra idea de lo que és el món de la màgia, venen la gent quan ja estan molt al borde de la desesperació. Són persones que estan la majoria de vegades desahuciades o bé que estan en un punt de tensió ja que no poden superar per si mateixes. I aleshores doncs, hi ha molts moments en què ens toca fer un rol que no és realment el nostre, que podria ser el d'un psicòleg. Sí, si bé és cert, això ens ve a demostrar que existeix una certa relació entre la gent que consulta la màgia y la gent que pot estar algo desequilibrada, ¿no? Sí, evidentemente que sí, pero no todas las personas que pasan por un consultorio de evidencia, de cartomancia, de cualquier tipo de cosas, es una persona desequilibrada. No, pero existeix una relació, ¿no? No siempre. Evidentemente que tienen que venir personas de todo tipo, pero no son la mayoría. La mayoría de personas son personas que tienen más bien el porvenir incierto o están confundidas. Y entre ellas puede que vaya alguna persona que tenga un cierto desequilibrio. De todas maneras, sobre el tema que estamos tratando, de qué es un mago, qué es la magia, yo opino que lo primero que necesita un mago, o la persona que se siente mágica, con ese poder mágico, precisamente es un gran poder de convicción en esos poderes que tiene. O sea, muchas personas piensan que son magos, que les pasa algo, que tienen algo que no saben qué es, pero que tienen una fuerza interior muy grande. Y esto es lo primero que necesita un mago para ser mago. El poder de convicción, de fe en sí mismo, en esa cosa que no sabe bien qué es, pero que la siente en su interior. Esta es la base principal para que una persona, sea cual sea su medio social, sea mago. I el company Josep Maria Armengou, tu que tens contacte a través de la revista amb tot tipus de persones que toquen el món esotèric, quin és el tema, l'especialitat que més interessa al públic del món esotèric? Màgic, ocultisme, esoterisme, vivències... No, indubtablement, raonant de gran públic, el que interessa més és el conèixer el futur, conèixer el pervindre, conèixer el passat, conèixer el moment present, no tant perquè el viuen. Aquest és el que preocupa més.
el que ens porta a demostrar, com s'ha comentat ja aquí, que el nivell cultural és baixíssim, que la preocupació és molta, que la gent que busca i entra en contacte amb consultoris per estudiar i investigar la màgia és mínima. O sigui, majoritàriament, la gent que vol conèixer el futur, que vol conèixer el passat, però baix un punt de vista simplement anecdòtic, de cara a la galeria, però per ells transcendental totalment. És la seva confiança, és la seva fe. Ara, el que anem, crec jo, no és precisament això, que serien casos aïllats i particulars, i tindrien que quedar dintre d'un, i el que interessaria seria que s'investigués i s'estudiés la màgia com a tal, com a art, no com a ciència, com a art interpretatiu, d'una sèrie de condicions. És això. Però s'ha tergiversat el problema i s'ha agafat. Jo emplearé una paraula molt forta, i que les senyores, sobretot, se m'enfaden molt amb mi, quan els dic, és qüestió simplement preocupació de les senyores menopàusiques. Però, sí, però cuidado, compte, pot haver una senyora menopàusica amb 20 anys. Un moment, i andropàusicos també. Això vendria a dir que la màgia té alguna relació amb el sexe. Bueno, jo difereixo una mica sobre això perquè el nivell de persones que hi ha són de tota mena, persones equilibrades i desequilibrades hi ha en tots els camps, i jo crec que la persona que realment li interessa un servei d'aquest tipus és una persona que potser ja està una mica desesperada de provar tres camins sense resultat, i és quan realment acudeix a un camí nou. I si el camí nou realment l'obre la porta i l'ajuda, doncs llavors és estupendo. Però qualsevol tipus de persona. Sí. Però, Deixa't intervenir. Sí, perdó. El que sí, li dono la raó al Pedro, perquè realment hi ha moltes persones que estan buscant una solució viable amb un problema molt concret, i quan he dit que ja estaven desahuciades era perquè no hi havia una solució que fos viable. I aleshores acudeixen a aquestes consultes en busca d'aquesta solució com a últim recurs. Però en principi no tothom, i dic i segueixo dient que no tothom desgraciadament agafa el camp de la màgia o de l'ocultisme com a una línia bàsica per poder resoldre un problema amb facilitat, quan en un principi podria estar molt més bé poder-lo enfocar directament per aquest camí i es resoldria molta més rapidesa. Però sí, estic d'acord amb ell que no necessàriament tothom han de ser persones que estiguin ja a les últimes. ¿Y tú, Pilar? Y yo estoy de acuerdo en absoluto. ¿Amb ningú? Bueno, pues casi que no. Primeramente que no son, ya como ya he dicho antes, personas de un bajo nivel cultural, ni personas desequilibradas, ni personas incultas. Vienen todo tipo de gente a la consulta de un vidente o de un mago, como van a la consulta de un médico. Y la excepción no hace la regla. Aparte, que hay personas con una gran sensibilidad, con grandes intuiciones, con cosas extrañas que le ocurren en su vida, que solamente una persona, un mago, un vidente, que está metido en este mundo puede llegar a desfrizarla y a explicársela, a hacerle razonar sobre aquello. Bueno, és que estem barrejant els dos Claro. tèrmins. És que hi ha dos sistemes d'anar Es que uno es el a la mundo recerca de la màgia. mágico y otro es el mundo de la interpretación o de Claro, la es diferente. futurología. Que forma Y aquí part de la màgia. forma parte de la Els magia. conceptes del que és realment la màgia, perquè potser molta gent no sap el que és i s'imagina que és algo folclòric o algo supersticiós o que no té realment una base. Llavors, tinc que aclarar el que és la màgia. Què és la màgia? Exactamente. I a partir d'aquí, la màgia és una tècnica ancestral que posa en marxa una sèrie de dispositius interiors que té la persona i que desenvolupen unes energies que fan possible precisament els efectes que la persona vol aconseguir, els objectius. O sigui, és un coneixement empíric. Aquella sèrie d'energies que tenim tots les estudia també la parapsicologia, i són energies ja no conegudes en el sentit de saber com són les energies, sinó saber que funcionen. A la forma de desenvolupar-les adopta diferents sistemes. Una persona pot fer com la màgia, l'altra persona pot fer com una màquina, o l'altra pot fer possiblement com una pulsereta com aquesta. I que em perdonin els fabricants de pulseres, però per mi la pulsera actua des d'un punt de vista també màgic i un punt de vista suggestiu. Llavors, si l'arrel realment és una arrel que s'està utilitzant en altre tipus de consulta, com per exemple la psicologia, jo crec que la màgia adopta una forma que és comprensible a un sector de persones que potser no creuen en la psicologia, però sí que creuen en la màgia, i que tenen aquestes arrels dintre del seu cap d'anys i anys que l'home està practicant la màgia. Bé, però dintre de la màgia hi ha dues formes d'anar a la recerca de la màgia, i és el que volia dir abans, és que unes es dediquen, com una maga Cefaz, a fer treballs que poden ajudar una altra persona, treballs màgics, i unes altres són vidents i interpreten el futur. Bueno, I les dues són formes nosaltres màgiques. matisem això, No? O sigui, la màgia és la forma operativa i l'evidència és simplement la facultat de la persona de poder atravessar la barrera del temps i poder saber el futur, el passat o el present. Concretament, hi ha molta gent que busquen que els hi facis un treball especial per influir
influenciar a una tercera persona perquè volen alguna cosa? Sí, hi ha molta gent. Hi ha molta gent. El que passa que no sempre les consultes estan entorn amb aquests temes, però sí hi ha gent que demana un treball per influir o per arreglar alguna qüestió a nivell de terceres persones, sí. Més que saber el seu futur? ¿Els preocupa? No, más no, porque la mayoría de veces no solamente vienen a querer saber un tema, sino además van buscando una solución a él. Y claro, entonces la solución, si nos movemos en el terreno mágico, ha de ser a través de un trabajo de magia que puede ser de muy diversas maneras, desde la magia mental a la magia ceremonial, ritual, y el mundo de la magia es muy complejo y muy definido. Què n'opina d'això? Ha dit, el mundo de la màgia és molt complejo, efectivament. Llavors aquí el que s'està fent, com s'ha dit una miqueta abans, una barreja ja de tots els conceptes. És que jo veig molt diferent el fet de que jo em fabriqui, experimenti, m'aprofiti de la meva màgia, i una altra cosa són que jo faci de mestre, hi hagi un consultori i em vinguin a consultar a mi. Són dues coses molt diferents. Bé, però jo el que anava a dir amb aquest programa, el que volíem dir, és que hi ha un boom aquí a Catalunya i al món, sobretot a Catalunya ara, de la màgia que, com va haver a principi dels anys 70, no? Ara ha tornat aquest boom màgic, no? Veus els diaris, els anuncis de curanders, de senadors, d'astròlegs, evidents, de mags... La de consultori, la de consultori. Sí, gent, pràcticament, que utilitza la màgia, pràcticament. Exacte. I llavors els que es donen de mestres de màgia, que aprofita la vinentesa per cobrar unes pessetes en aquella persona. Li serà positiu o negatiu? No, però en el fons ell fa el seu negoci. I com està aquest món ara? Home, aquest món amb efervescència, aquest món és estudiant amb una ciència. I dic jo, per la falta de cultura i la falta de personalització de les persones. O sigui, jo, quan enrem de màgia, aquest món l'apartaria totalment. Per mi el món del consultori, incluït amb tots els respectes el món de les acadèmies, per mi la màgia és una cosa personal de la persona. És d'ell que estic a fer la seva màgia. És d'ell que, com ha dit també el Carrasco, té que convertir els seus ancestros, els seus coneixements, els seus fetitxes en màgia pròpia. Ara, llavors ja, passar-ho jo com a mestre o consultant a una altra persona, això és el que jo no accepto, però jo comprenc i entenc que hi ha persones que, degut al seu baix nivell, tenen necessitat de recórrer a que un altre els orienti en aquest camp. Tu saps que hi ha persones que no surten de casa sense consultar el seu horòscop o que li tiren les cartes cada setmana, no? Bueno, jo difereixo en diverses coses. En principi, la paraula aprofitar o fer el negoci, crec que és veritat, però que és un sector. A totes les professions hi ha persones honestes i persones que no ho són. Llavors, al costat de la persona, que podem dir-ho perfectament, que estafa mitjançant la màgia, hi ha la persona que està cobrant la seva tarifa professional, com la cobra una altra persona. Que és perfectament acceptable. Això està bé. Perquè jo, com a periodista, cobro la meva tarifa, indubtable. Exacte. Però es tracta de no estafar. Llavors, es té que distingir moltíssim entre el mag que realment busca una ajuda a la persona i dona un servei, de que vol aprofitar-se. I, lògicament, el difícil és distingir-lo, i sobretot per part de la persona. Que les persones que acudeixen siguin de baix nivell cultural, difereixo per complet. O sigui, jo tinc realment constància de persones de molt alt nivell cultural que acudeixen realment a un consultori de màgia. Ara bé, la interpretació de la màgia, aquí és on jo volia arribar, perquè moltes persones creuen que simplement el mag actua per sugestió. I jo estic realment convençut que la sugestió té un factor importantíssim en tots els sistemes terapèutics o d'aconseguir coses. Però a més n'hi ha una sèrie d'energies que el món de la quàntica està investigant i que atravessen totalment les dimensions conegudes. Hi ha altres dimensions. Però aquestes energies poden fer possible que determinades forces puguin arribar a l'objectiu per mitjans que potser els antics havien descobert d'una manera potser circumstancial o informats per alguns sers superiors, com per exemple les forces que maneja l'acupuntura, que ja fa 4.000 anys que es coneix i ningú sap qui ha donat els planos d'aquesta energia al ser humà. Són coneixements realment importantíssims que potser els sabien i que estan redescobrint altra vegada. Jo estic convençut que la mecànica quàntica, que la radiònica, que és la màgia científica, dintre de poc coneixerà la forma de poder manejar aquestes energies. I allò que li diem ara màgic i que necessita, no sé, un ritual d'espelmes o el que sigui, es podrà fer, potser per una onda electrònica o per un sistema diferent. Però d'on els donem la paraula de màgic? Màgic té una altra reproducció, té una altra etimologia. Donem-los una altra paraula. I llavors separem la màgica ancestral, la màgica tradicional. Està una miqueta desprestigiada. I està desprestigiada potser perquè molts mags estan relacionats moltíssim amb la llamada màgia negra. I la gent, quan es demana màgia, ja creu que és una persona que està punxant un nino o que estan fent mal un altre. I la màgia és simplement un instrument, una energia que es pot utilitzar cap al bé o cap al mal. De fet, vosaltres, quin tipus de màgia, no tu concretament, en general,
quin tipus de màgia s'utilitza més? El tipus de màgia amorosa, La màgia. verda, vermella, Ah, negra... la màgia. Quin tipus? Tota la mateixa La amb màgia. diferents La màgia resultats. és una. Però què demanen més? Bueno, normalment la gent ve a demanar coses de tipus afectiu, però hi ha també altres comandes. El que passa que s'hauria de diferenciar, o sigui, de deixar de diferenciar la màgia. La màgia és una, només n'existeix una. El color de la màgia és segons el que es demana, però la màgia només n'hi ha una, sigui negra, sigui blanca, verda, vermella, tota és una. Per exemple, tu utilitzes la màgia basada en què? Ets autodidacta? Has nascut sensitiva? No ho tu no has sé. passat per una acadèmia que t'han fet tècnic, perquè aquest senyor Carrasco exactament, forma no. tècnics, podríem dir. Jo he arribat on estic després d'un llarg aprenentatge, sempre estic aprenent, realment l'important és això, saber que tens tot encara per aprendre, que has après molt poquet, poquíssim, i crec que això és realment lo vàlid. Per una persona que està fent aquest tipus de feina no acabes d'aprendre mai. Fa 15 anys que em dedico a aquests temes i, bueno, realment, el poc que pugui arribar a saber ho he fet jo per mi mateixa i amb molt d'esforç. Has tingut algun mestre? No. Això és N'he tingut de grans mestres, perquè si anem a comptar el doctor Ancós i l'Eliphas Leví i la Diane Fortun, són grans mestres. Iniciador, sí. No un mestre que l'hagis llegit, que convisqui amb tu, que estigui al teu costat, que el segueixi a les petjades. No naturalment un Ancós o qualsevol d'aquests que has llegit. Però tot això arriba pels seus passos comptats, no és una cosa iniciàtica. A la teva formació? Sí, el tinc. Ah, vale, d'acord. ¿Qué has de decir, Pilar? Yo quiero decir varias cosas si se me permite. Primero, yo sí que he tenido un maestro y lo sigo teniendo afortunadamente, pero eso solamente me ha enseñado la técnica. La facultad o la sensibilidad la tenía yo, o la tengo, y la he tenido. Y el maestro me ha enseñado la técnica. Hay una cosa muy simple y un ejemplo muy sencillo. Por ejemplo, a ninguna madre le gusta que su hijo normalmente vaya a servicio militar. Sin embargo, si os fijáis, cuando hay una jura de bandera, que hay aquel componente y aquella preparación y aquel marco y aquel conjunto de gente, se llega a generar un sentimiento, una energía entre las propias madres que llegan a emocionarse y a llorar de sentimiento y por un momento llegan a sentirse bien. Eso está provocado por un sentimiento colectivo de una circunstancia, porque en realidad aquella persona no está conforme con aquello que está ocurriendo allí. Pues el mago es capaz de suscitar esto dentro de su propio ser y dentro del entorno de aquellas personas a las que está tratando de ayudar. Mueve unas fuerzas interiores que tiene y que sabe manejar porque conoce las técnicas y las leyes necesarias para ponerlas en funcionamiento. Y esto es un arte aprendido como otras muchas cosas. La sensibilidad la de tener la persona. Y hay otra cosa que, hablando sobre cultura, tendríamos que tener en cuenta. Quizás nosotros trabajamos con muchas cosas que no somos capaces de definir porque desconocemos. Sabemos el resultado, pero no sabemos bien el proceso, y yo ante eso me callo. Pero bien es verdad que los fundamentos de la medicina actual vienen de muy antiguo y de unos niveles muy mágicos y muy esotéricos, y que en Inglaterra, hace muchísimos siglos, las brujas curaban las llagas de los enfermos poniendo queso mohoso. Luego, más adelante, se iba a descubrir que hay unos ciertos mohos de los cuales ha sido sacada la penicilina. Pero ellas ya lo sabían, no hubieran sabido explicar ese proceso porque lo desconocían, pero conocían la forma. Luego la ciencia y la cultura ha hecho posible darle un nombre. ¿Nos puedes decir tú ahora si leyes que nosotros estamos o están manejando no tendrán una explicación dentro de 10, 15, 20 años? Segurament ho tindran. Jo crec que és important un mestre, com ha dit en Josep Maria, però crec que és més important la sabidoria, el coneixement, pots accedir al coneixement a través, mitjançant molts camins, hi ha molts camins per accedir al coneixement, però molt pocs per accedir a la sabidoria, això és una cosa que ha de fer un mateix. Teniu raó, i és que el món de la màgia és molt complexa, com diuen els companys que avui ens acompanyen, és molt ampli, està a l'accés de tothom, tothom pot apropar-se al món de la màgia, nosaltres simplement hem procurat comentar com està la situació actual aquí i ara i avui a Catalunya. Res més. Fins a la propera edició. Catalunya és màgica, però també és oculta i secreta, perquè a Catalunya